Bona nit. Començarem la telenotícia amb una notícia molt especial. Es tracta d'uns nens que són un conjunt de cant de Corea del Sud. Els nens van arribar a Montserrat, on hi ha una escolania de cant i d'estudi. Els nens catalans li van explicar les costums típiques catalanes. Als nens coreans li va agradar molt el pa amb tomàquet. L'últim dia van anar a la Basílica de Montserrat, on estava plena de gent. I els nens coreans anaven amb roba d'estudi perquè els havien robat la roba. I després es van trobar una foto familiar amb els nens catalans. Ara presentem una notícia bastant impactant. Es tracta de Gana Laret, una nena de 7 anys que fa poc es va mudar a Turquia per tenir una millor vida. Ella és d'Alet, Síria, més coneguda com la ciutat de l'amor. No és la primera vegada que es parla d'ella. És coneguda pels seus missatges a les xarxes socials. Ara li vol enviar una carta a Donald Trump. Ella li està demanant la seva ajuda per als seus amics sirians. Ella argumenta que els nens sirians són el mateix dels nens nord-americans. Ella li diu que si ajuda els seus amics, ella serà la seva amiga. Hola, aquesta setmana és molt important per als nens i nenes de Moscou, una ciutat d'Iraq. Tornaran a l'escola. A l'Iraq va haver una guerra on van aparèixer l'Estat Islàmic, un grup molt violent i radical. Per culpa de l'Estat Islàmic, molts nens i nenes d'Iraq no van poder anar a l'escola durant 2 anys i mig. I ara que els soldats d'Iraq els van fer fora, ara tot torna a la normalitat. Ha nevat molt a molts indrets de Catalunya, sobretot al Pirineu, Ripollès, Osona i la Garrotxa. A conseqüència d'aquestes nevades tan denses, hi ha hagut molts problemes a la carretera, ja que s'han de tallar moltes carreteres. Sembla que hi haurà neu durant aquests dies. Bona nit. A Catalunya no hi ha encantadors de serps, pero a la India es una profesión. Desaparecerán los encantadores de cerdos porque no solamente los atrapan en una cava, sino también le quitan los dins y los nens no pasan al cole por entrenar cerdos. Aquesta professió serà prohibida per la llei de protecció del dret d'animals. Parlarem d'un vídeo que va revolucionar les xarxes socials, sobretot a Facebook, on va tenir 13 milions de visites. I aquest que veuen serà el vídeo. Aquesta nena tan sols té 4 anys i es diu Claire. Va començar a cantar amb 1 any la cançó de la pel·lícula de Frozen. En aquest vídeo canta la cançó You Got a Friend, i l'home que està al seu costat tocant la guitarra és el seu pare. Per acabar de les notícies, els presentarem una notícia sobre el canvi climàtic. El planeta Terra s'ha anat escalfant molt ràpid per culpa del canvi climàtic al llarg de 130 anys. Aquest canvi va ser des de l'any 1880 fins al 2015. Nosaltres hem recollit aquesta informació perquè la NASA li va fer pública. Amb aquestes dades està claríssim que hem de fer alguna cosa per ajudar al nostre planeta. Benvinguts i benvingudes. Aquesta és la previsió del temps d'avui i demà. Al matí farà molt fred i núvols, però després podreu dinar tranquil·lament amb un gran sol. Pobrets als nords catalans que tindran molta pluja i no podran aprofitar d'aquests bons dies.
Demà el temps serà molt radiant i farà molt sol, però a les illes hi haurà moltes pluges, però a Menorca no hi haurà, els núvols no es quedaran. Llavors hi haurà molt sol. Gràcies per la vostra atenció.